Fer-se una pregunta és simple. Si jo em puc preguntar què és un jardí. És una pregunta senzilla, però la resposta és complicada, perquè un jardí engloba moltes coses diverses. El que significa un jardí o el que és un jardí té que veure amb l'ofici jardiner. Les persones que en algun moment s'ocupen de que tot això funcioni. Si no entenem què és l'ofici jardiner i com és l'ofici jardiner, difícilment podem valorar la qualitat d'un jardí, el sentit o el significat, o el ritme o l'esperit del jardí. L'ofici jardiner té a veure amb el domini d'unes tècniques. El jardiner necessita conèixer una sèrie de mecanismes, de processos, de procediments, d'eines, de tasques, per tal d'aconseguir que el jardí funcioni. Un jardí és impensable, o gairebé impensable, sense el coneixement de les plantes ornamentals, que és tot un camp enorme dins la botànica, dins el coneixement de la flora. Aquells arbres, aquelles espècies, aquells arbusts que s'utilitzen en jardineria, s'utilitzen en jardineria ornamental. Un jardí és un objecte cultural. No podem només parlar de l'estructura del jardí o de les plantes que conté o del seu disseny o d'una sola de les seves facetes, no? Hem de parlar de tot. Per entendre què és un jardí, per què es fa, per veure què és el que...